Transformació social estaria relacionat amb millora de les condicions de vida de la gent, en temes de justícia i d'igualtat, de capacitats, de possibilitats i d'oportunitats vitals. I per altra banda, que aquesta mateixa gent, aquest mateix col·lectiu, sigui més capaç de decidir sobre el que els interessa. El disseny jo crec que té una part important, que seria el ser capaç de fer coherent els elements conceptuals i substantius que hi ha darrere de tot procés de transformació amb elements més operatius i processuals. En canvi, no tinc tan clar que això, des de l'àmbit dels moviments socials, s'identifiqui amb disseny, no? Jo crec que això és diferent, no? En canvi, segurament des de l'àmbit del disseny es té molt clar que aquest element processual és molt important i que la seva voluntat dels professionals del disseny és treballar, no?, colze a colze amb els moviments i amb els activistes socials, amb aquests processos, identificant aquells elements que poden facilitar que les coses funcionin millor, diguem-ne, no? Per tant, aquí hi ha un tema moltes vegades també de llenguatge, no?, de comprensió mútua sobre a què ens referim quan parlem de cada cosa. Però jo crec que segurament en els darrers anys, amb els moviments socials urbans, per exemple, jo hi veig més present un interès per no desvincular els processos de la gent que sap construir processos, no? O sigui, d'incorporar coneixement també en els propis processos i no imaginar que ja només cal una lògica espontània i autoorganitzativa, no? Últimament hi ha alguns col·lectius on hi ha una barreja, no?, d'elements que són molt específicament de dinàmica social i de canvi social i al mateix temps un ús molt ad hoc, no?, molt específic de les eines, no?, arquitectòniques, de disseny, de concepció de l'espai, d'utilització d'elements gràfics. En els darrers anys detecto una major capacitat d'articulació i d'integració, no?, d'aquests espais que abans potser estaven molt situats en òrbites diferents, no? Hi havia lo social, lo tècnic i lo polític, diguem-ne, no? I més aviat lo tècnic formava part de les eines de lo polític, no? I lo social no tenia ni capacitats tècniques i només tenia una lògica reactiva. En canvi, ara, des de l'àmbit social, s'és més propositiu, hi ha més capacitats tècniques per incorporar i hi ha més possibilitats de construir dinàmiques autònomes, incorporant-hi disseny de processos i anàlisi de com fer les coses, no? Exemples d'aquí de Barcelona, per exemple, el vinculat a Germanetes, que és aquest espai de l'Eixample, en el qual hi ha hagut una articulació molt significativa, em sembla interessant, de Stradel, que és aquest col·lectiu d'arquitectes, amb l'associació de veïns, amb un grup de persones que ocupaven un edifici en aquella zona, amb gent que ve d'identitat, que és un espai també de creació cultural i artística, i aquesta articulació han lograt, diguem-ne, fer un procés que crec que és bastant exemplar en aquest terreny. El de Can Batlló també és interessant perquè, d'alguna manera, el col·lectiu de la Col hi ha estat molt present des de l'inici també i han lograt, diguem-ne, articular molt bé els processos d'ocupació dels espais amb una presència significativa de dinàmiques de canvi i de capacitat de sistematitzar l'experiència. Clar, els de la Col, juntament amb la gent de Can Batlló, han fet un llibre explicant el cas, han fet un documental explicant el cas, i per tant hi ha un procés que també és molt interessant de seguiment del procés, de disseny del procés, però al mateix temps de construir instruments que permetin difondre això i fer-lo escalable i que es pugui, diguem-ne, replicar inclús. Després hi ha un exemple molt interessant també al barri del Pumarejo de Sevilla, que han fet una moneda social i això també és un element de disseny, no? És a dir, s'ha construït una moneda, s'ha lograt, diguem-ne, fer que s'utilitzin al barri, que els comerciants s'impliquin,
i això és una altra experiència molt interessant.